Davant l'anunci de la companyia Ryanair de suprimir els vols regulars de Reus i Girona durant l'hivern i davant l'evident preocupació del territori per l'incompliment de contractes i compromisos d'aquesta aerolínia de baix cost, quines mesures està adoptant el govern per garantir que els aeroports de Girona i Reus continuïn operant amb els vols regulars i quin és el capteniment del govern pel que fa a les relacions comercials i de promoció amb la companyia Ryanair? Bé, malauradament no puc afegir res de nou a allò que el govern ha estat reiterant durant els últims mesos. És a dir, amb Ryanair tenim un acord a l'aeroport de Girona fins a desembre del 2011, amb Ryanair tenim un acord a l'aeroport de Reus fins a desembre del 2013 i tant els acords de Girona com el de Reus estan sent incomplerts unilateralment per part de la companyia Ryanair, que posa damunt de la taula unes pretensions doncs noves i que, com a mesura de pressió, deixa de complir unilateralment aquests contractes. Què és el que estem fent? Estem buscant nous operadors per aquests aeroports. I després un tema que per nosaltres és fonamental. Volem gestionar des de Catalunya Reus i Girona. Nosaltres pensem que aquests aeroports gestionats del territori significaria que són dos aeroports gestionats pensant en el territori. És cert que la gestió aeroportuària la té AENA, i estem d'acord, ja veurem com evoluciona en un futur i qui tindrà la capacitat de gestió dels aeroports catalans, però de moment el problema el tenim a les nostres infraestructures i a casa nostra. Per tant, és el govern de la Generalitat qui ha de garantir-ne una solució que defensi els interessos de tots, especialment els de Reus i Girona i els seus àmbits d'influència. Voldríem saber cap on anem i si la finalitat ha de ser convertir Barcelona el Prat en un aeroport hub amb connectivitat europea i clarament destinat a vols internacionals i si per fer-ho això és incompatible, i entenem que sí, que operi el baix cost al mateix aeroport i això només passarà per modificar, com vostè deia, la política de taxes. La realitat actual ens diu que no té sentit tenir pràcticament equiparades les taxes dels aeroports de Reus, Girona i el Prat perquè els tres aeroports ofereixen serveis diferents, responen a necessitats diferents i sobretot estan posicionats a nivells diferents en el mapa aeroportuari europeu. Per tant, les taxes per operar-hi han de ser també diferents, perquè si no ens trobem amb la situació paradoxal que Barcelona al Prat es troba competint directament amb Reus i Girona, quan aquests aeroports haurien de complementar una oferta global en lloc de competir-hi. Ni Reus ni Girona mereixen tornar a ser aeroports estacionals per la potencialitat i capacitat d'atracció que tenen com a infraestructura logística amb les inversions efectuades i pels seus plans de creixement. Aquí hem d'encaminar tots els nostres esforços i, per tant, li demanem que insti a AENA a que canviï aquesta política de taxes. Esperem que el govern entengui la situació real la situació real del territori i no adopti cap mesura que limiti aquest creixement.